Deixeu-me veure el retrat. No sé on és. El vull veure. La Nati la... On l'has posat, Nati? Per què et penses que l'he amagat? Perquè en Tinent no el trobi? Ni tu tampoc. Crec que serà millor que me l'endugui, Núria. No ha estat una bona idea. Per què? Que no se'n vagi, Núria. Fes el que convingui, però no deixis que se'n vagi al front. Encara és petit. Què hauria fet en Martí? Què li hauria dit son pare? Núria se'n vol anar voluntari, com ho impediràs? Amb la teva ajuda està clar que no. Jo? Però què vols que li digui jo? Et penses que em farà cas com si tingués 10 anys? Ara s'està disfressant, no? I el faràs cantar i ballar com si fos una corista. Alguna influència sí que hi tens? És un home. Encara no. Nuri. No, és un nen. És massa jove i està estudiant. I es pensa que sap el que vol i que entén el que passa. Però s'equivoca. Vols dir que s'equivoca? Vols dir que no està al Mira, tu cas què de tots? saps? Segur que en Martí Vols fer el aconseguiria favor de deixar de parlar d'en Martí? En Martí això, en Martí allò, en Martí faria, en Martí diria, en Martí no hi és, cony, no hi és. És que encara no t'ha quedat clar? Va, prou, no discutiu. Que no discutim? Que no discutim? I m'ho dius tu? Què esperes? Què esperes? Que et planyem? Que et planyem perquè hem bombardejat la casa on vas néixer? Nuri, però què dius? Mira, jo cerro les dents i aprieto els punys fins que em faig sang amb les ungles cada vegada que sento les alarmes. I agafo aire, ben a poc, perquè no se sentin els cops de timbal que noto dins del pit. Quedo jo, Helena. M'has entès? Quedo jo per aguantar aquestes 4 parets. I el que m'agradaria pensar és que el meu home, si fos viu, me'n donaria les gràcies. Segur que sí, Núria. Segur que sí.